Em surten vídeos de... Vai, perdona, són disminuïts, però d'indígenes americans. Ai! Mira, mira el camí que es monta. Ojo! Ah, m'encanta! Espectacular. No estava preparada per aquest vídeo. Hola, bona tarda, bona nit, bon dia. Com ho fem en aquest programa? Ben tornats una vegada més al Bar de Malaia. Avui tinc dos convidats que ja coneixeu. I si no els coneixeu, és que podeu no heu mirat prou programes de Malaia. En Joan és una persona que, tot i no saber llegir, no saber escriure i parlar regular, s'ha dedicat tota la vida fins ara als mitjans de comunicació. I n'ha viscut. Fins ara. És de moment, sí. No, vam puntualitzar. Fins ara, fins avui. I a veure què passa. A partir d'avui ja veurem. I a la seva dreta, ara no m'equivoco, hi ha una persona que, tot i saber llegir, escriure i parlar prou bé, no ha pogut dedicar-se exclusivament als mitjans de comunicació, i això que ho has intentat gairebé més que en Joan. Però és que jo no em dedico gaire a res, diguem, no? Bueno, però estàs estudiant. Ja no m'he dedicat a res més. Has deixat la carrera? No, quan vaig acabar. Ah, has dit que això... Quina carrera? Dues. Oh, quines! Ha arribat el meu moment estrella. Dret i polítiques. La de polítiques la podem opiar, és una carrera mitja. Avui, com heu vist, perquè tenim poca xerrera, ens acompanyen només dues persones i no quatre, com és habitual. I la idea era doncs, de portar continguts ja fets de casa i nosaltres simplement parlar sobre aquests. Començarem per mirar un vídeo d'en Joan. Això és de fa un any o dos. Té problemes de ràbia, aquest noi. Què has dit, Joan? No ho he entès. A veure si ho faràs millor. Ah, a veure si ho faràs vale, millor. A veure, vale. Però ho entes al principi. És que això era un format de TikToks que volia fer, perquè em vaig fer un que va funcionar. Ah, sí, aquest. Ja, aquest no. És el teu vídeo més vist, té 54.900 visites. Doncs pues n'hi ha un que té més. És molt? No, n'hi ha un que té més. Que té 100 i pico mil, sí. Doncs te l'han esborrat. És el mateix format, no l'has... Mira'l bé. Vale, hi ha ja un que és molt similar a aquest. Vas liar amb el... O sigui, éreu només amics, no sé què. Bueno, sí, és... com si fos de Friendzone. Sí, no era de Friendzone. Bueno, Joan, però la idea era picar troncs amb destrals. Sí. I per què va caducar la idea? Perquè em fan mandra. Però si has de picar un tronc i tens 54.000 visites. Sí, no, i el format estava bé, jo penso que té gràcia i si algun cop vull potenciar i tinc alguna idea que vulgui tirar endavant en TikTok, potser em faré uns quants i a veure si em funcionen i tinc més seguidors. La cosa és, una cosa que li molesti la penya, tio, pues mostrar la ràbia trencant algo. En aquest moment eren troncs. I no, una manera... Clarament no sóc el públic objectiu de Joan Grivé. No sóc el públic objectiu de Joan Grivé. Perquè no entenc aquests continguts. Hi ha molts continguts que no entenc, perquè com que sóc una senyora de 87 anys d'esperit, hi ha com aquestes dinàmiques i tal, em costen. He tornat a perdre l'audífon. Pum! A la merda! Ha rigut, veus? Sí, però o sigui, el problema és que si algú ha perdut l'audífon no sentirà el vídeo, saps? Bueno, els avis porten això, també. Porten, els avis porten auriculars, també. No, d'aquesta mena? És mentida. El tren ningú porta auriculars de més de 50 anys. No, però el tren no, però a casa seva. Porten els avis. Parlem dels avis, un moment. Aquesta persona és l'àvia Rosa. Sí? Mireu l'àvia Rosa, quina mena de coses li fan fer els seus nens, m'imagino, o qui sigui. Oh, ara ho baixaràs, ostres, que veus que ets emprenyador. Hombre, ara va fer... No! Ven, Francesc. No es vessa mai. No es vessa mai. Ah, no? Pobreta. Princesa! Ai, que no hi arriba, no hi arriba! I li mou la taula. I li mou la taula a sota. Bravo. Això és maltractament a la tercera edat? Sí, totalment. Fent contingut de TikTok, no estic a favor d'això. Joan Grivé o àvia Rosa? Què miraries abans? Àvia Rosa. 10 vídeos, eh? Tens 10 vídeos d'aquests. Pobreta, i encara continua. És un perfil molt bo. T'equivoques. No tinguis set. Que no! Ai, prou. És que continua, li ha tirat l'aigua a persona. Estàs maltractant. Tu et miraries 10 vídeos d'aquests? I prefereixes veure una persona maltractant que una persona que jo? Però tu t'estàs maltractant troncs. A tu mateix. No, home, no. Teniu avis? No. No teniu avis. Sí. Tu tens avis. Bueno, queda una àvia, però està malalta. Tu l'has fet servir, diguem, no fet servir com a objecte, sinó t'ha servit. Jo sí. Abans que es morís, sí. Per fer continguts? Sí, per fer continguts. Just abans que es morís? Uns mesos abans que es morís, la meva àvia. I perquè va anar al Palau de la Música, que era el primer cop que anava, i va arribar, i el primer que va dir va ser tot això ha costat molts quartos. Ah, i vaig fer un post d'Instagram amb ella unes fotos al Palau de la Música tal, explicant això, pobreta. Tu l'has fet aparèixer, Joan, en algun lloc? No l'has fet aparèixer. No. Per què? Que no em ve de gust compartir la meva... La tinc gravada des de fa anys i tinc converses gravades amb ella perquè m'agrada la seva forma de fer i penso que ja es morirà, espero. Ja, però això és per tu, no és per el parlament. Però és per mi, per jo recordar com parlava i com era i això, però...
Encara que pugui fer risa, perquè totes les iaies fan risa, saps? No, és que és molt graciosa la meva iaia, les iaies són gracioses. És el teu àudio de la Rosalia particular. Ah, i ahir el meu company de pis, anomenat Ot, em va fer molta gràcia que explicava que els seus avis li van dir que de petits vivien com 7 persones en un pis de 50 metres quadrats i la germana dels avis vivia amb la besàvia a l'habitació, en una habitació molt petita, i la besàvia es trobava malament, i en lloc de posar-se el despertador per no despertar la besàvia, l'avi, des d'una altra habitació, cada matí es lligava un cordill al braç i li lligaven el cordill al peu de la seva germana. A les 6 del matí es posava el despertador a l'altra habitació per no despertar la besàvia i l'estirava perquè es llevés. I llavors l'avi tornava a dormir quan ella marxava a treballar. Típica merda que explica l'Ot. Sí. He de dir. Absolutament. He de dir. És un psicòpata. Perquè penso que deu ser mentida. No, l'Ot. No, home, no, però li van explicar ahir. S'ha inventat. Tu, la vida era així abans, Joan. Abans, Vantes. Vantes. No, però per això fa una mica de gràcia aquestes coses de Vantes portar-les a TikTok ara, perquè xoca una mica i la gent se n'aprofita. Bueno, sempre que hi hagi el consentiment de la persona exposada. Tu creus que l'àvia Rosa ho sap, això? No, a l'àvia Rosa li és igual. L'àvia Rosa no sap això, l'àvia Rosa és una institució a TikTok. No, fan patir una mica. Però hi ha molt contingut d'aquest tipus. I aquest està bé. També n'hi ha que els que són la gent gran són gent que participen i saben que sí, estan fent vídeos. Sí, sí, perquè no són tontos. Està, perquè el mòbil està al davant. Hi ha un d'americà que es diu Grandma George, que fa això però ho fa ell. Però llavors també hi ha les persones com, jo què sé, diré no normatives per no dir deficients, sí, que també estan a TikTok i que mires els seus live i estan amb el respirador i tot. Quan vaig entrar a TikTok estava de moda el Tourette. Ah, sí, de Tourette, no, rotllo? Bueno, em sortien tota l'estona vídeos de gent amb Tourette. I llavors... Em surten vídeos de... Ai, perdona, són disminuïts, però d'indígenes americans. És el meu... Ai, no m'agrada aquest tema, amb vosaltres encara menys. T'ho prometo. Però era molt gros, sí, perquè era... Recordo perfectament el vídeo de menjar amb pèsols. Em sembla tan fort que et surtin vídeos d'indígenes vale, americans. Següent vídeo. Saps d'anar allà a fer pedagogatge. És interessantíssim, eh? Companys. Parlo jo aquí, o es talla el micròfon. Juan ens mostrarà com veu el vi. Veurem el talent de Juan, una, vale? A veure com veu el vi. I tres, atenció, eh? No té desperdici. No té desperdici. Oh, mira quin gest de boca. Espera't. Mira el camí que es munta. Supergran. Fins aquí dalt. Ni una gota d'ull, eh? Espera't. S'ha marcat el nas. Li cau pels dos. Per fer l'afluent. Anem aplaudint, noi, anem aplaudint. I aplaudiments. No li cau ni una gota. Bravo, em sembla espectacular. Estava preparada per aquest vídeo, m'ha semblat un grandíssim contingut. Vale, doncs us he de dir, perquè Montse... Si dius, què fas? Però el moment que fa així i es marca l'afluent aquí, pam, i de cop... El desvia cap a l'altra banda. És molt important el que fa, la boca així. La boca així? Sí. Així. Exacte, la Montse té tatuat un porró a l'espatlla. És perquè en saps, també tens una especial filia en això. I en xitxes aquí no, o què? No sé, veure un porró és estar destinat a tacar-se. I ho fas ja molt begut de festa. Ah, destinat a tacar-se. Té una sèrie, vale. Una sèrie. En Joan ho fa bé, tinc entès. Jo... Vale, per comprovar-ho, hem portat... I hem tornat, què tal? Has vist el tall, ara que maco? Tornem amb la cançoneta. Hola, nois, com esteu? Bé. Estat bé aquesta estona. Té Joan aquí. En Joan ha buidat una mica la bufeta. Jo passo de ser primers. Montserrat, és que jo no et desitjo cap mal, encara que pugui semblar al contrari. I aquest broc és molt gordo. És molt gros, abans de votar. El broc és... Ah, abans heu practicat. Ojo! Més lluny. Bravo, aplaudiments. No tinc aplaudiments en aquest. Toca de mamar. Nova tensió, Joan Grivé en el seu intent. Ho fa molt millor que jo, ho sabia, me'n sent ridícul. Més lluny, Joan. Ho ha fet amb la prop, ho ha fet amb la prop. De covards, eh? No l'ha pujat. Què et passa? Ho tornem a intentar. Covards, covardia. Però m'ha picat com a paladar. Covardia. I l'espumet ha anat amunt i m'estava a punt de sortir pel nas i he decidit anul·lar. Ja està. Ell havia de ser... És que no pot parar, eh? És un egocèntric. No li doneu més programes en aquest noi. No es pot aguantar, això. Passarem a l'última part d'aquest programa. Heu vist com es diu? És Xinto Monzeta? Sí. Ah, m'encanta! Canti qui pugui, una nova secció que inaugurem avui, per això és nova, ja ho hem dit. I llavors va sobre... El nom l'ha posat el Bru, per tant, els cops de puny cap a ell. No, perquè és Canti qui pugui, amb Bru Esteve. La secció va sobre a veure qui és el primer de vosaltres que endevina cadascuna de les cançons que posaré, vale? Primer us les posaré un segon, o el temps que trigui jo a tornar a picar. Després, si no la sabeu, cap dels dos, i la llarguem, doncs 3 segons, i si no, doncs la deixem una estona, i si no la sabeu, us diré quin és. Estan...
Ah, és de nit i tot fosc, teràpia però xoc, una no? Cosa, una cosa, com s'ha de fer? Com s'ha de fer? Perquè jo he picat. No, ho has de dir. Ho has de dir. Ho has de dir. Aquí no hi ha civilització. No heu dit el títol encara de la cançó. Doncs sense tu. Sense tu. No. Ha guanyat Joan Grivé. Bravo, Joan Grivé. Molt bé, nois, som-hi, vinga, vinga. Passem a la següent cançó, vale? Ara tornarem, però aquesta és la següent i a veure si us la sabeu. Bon aeri. Molt bé, però com es diu, com es diu? Ara, passem ara a veure aquesta si la sabeu. Canviarem d'idioma. Tio, t'has fet enganar wow, i t'has fet un bravo, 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 Montserrat. Sí, quantes en porteu? Estic quedant molt bé. Jo em porto una encertada. Jo vaig guanyant dues. Vale, a veure aquesta, si la sabeu. Ara no volia d'allò, si sé, però... No em sé, New York, de la... No sé quina és. New York... No, no, error, rebot, Montse. No sé quina és. La deixem sonar una mica més. És que, sí, sí, és el que sabíeu. No ho diguis. No sé què. Sí, sí, és que no sé ni si és l'original. Umbrella! Molt bé, bravo, bravo, bravo. Com, què has dit? Perdó. Què has dit? És Umbrella de l'Ariana. Umbrella? Dues més. Anem-hi. Si la feu... Ho estic fent molt bé, jo. Si la feu... Joan, si les fas les dues guanyes. Vale? Que tensió. Vull guanyar. Jo que sóc... Ah, Jennifer, les catarres! Empat, perquè en Joan també la sabia. No, molt bé, Joan. Sí, sí, l'ha començat això, a cantar ell. Ara sí que és machisme. Ara és redistribució del coneixement. No, això és machisme. I no és empat perquè anàvem 3 a 1. Anem 2 a 3, en tot cas. Machisme. Vale, doncs en fem dues més. I ho farem just. Sí, ho farem just. Ho farem just. Just de la justícia de Brussel·les, de clar. Montserrat. En fi, jo aniria guanyant ara 5 a 1. Callin, que ve la cançó. Ah, la gasolina del Daddy Yankee. Molt bé, la Montserrat. Has vist què he fet jo, no? I he fet silenci, però jo no m'ho vull posar perquè... Que anem a escoltar. A mi no m'importa, saps? I acabarem amb aquesta cançó. De moment... Ah, és aquesta! Casa de Ramon Abad. Mal, creus que no t'has sentit? Uau, quina és? Qui la diu? Jo és que em costen aquestes coses. Llença! Molt bé, Joan Grivé! Ha guanyat en Joan Grivé, un aplaudiment, sisplau, per ell. Aplaudim tots. No, guanyat en Joan Grivé! Gràcies! Ens acomiadem, Joan! El premi és aquest porró. Denunciaré que no el medalla. Ho has fet. S'ha fet abans, però ho faré. El premi... Jo... Així ha estat bé. Joan, veu i acomiadem. Veu i acomiadem. Injustícia. Vale, marxem amb aquest glob de victòria que s'endú en Joan Grivé a casa. Montse, moltes gràcies per participar. T'endús el joc del programa. I ens veiem la setmana vinent o d'aquí un parell de setmanes al bar de Malaia. Que vagi molt bé tothom. Adéu. Que xulo, molt bé. Crec que això funciona.